Bé, bon dia, estem a Barcelona amb Xavier Artal, membre de la gestora de l'Ateneu Popular Nou Barris. Hola. Hola, Xavier, i benvingut a la nostra revista. Xavier, l'Ateneu ha estat durant molts anys un referent a nivell espanyol i inclús jo diria a nivell internacional d'allò que significa el model de gestió ciutadana de la cultura. Podries explicar-nos, més que la història de l'Ateneu, quin és el model a Barcelona de gestió ciutadana de la cultura? Bueno, d'entrada, el tema és que a vegades parlem de la gestió de la cultura i jo crec que el que estem intentant fer és la gestió de les nostres vides, no exclusivament de la cultura, perquè la cultura l'entenem com aquella eina, com aquest dret fundamental, bàsic, que ens permet mirar-nos per dintre, créixer, ser solidaris amb la resta de la gent, conviure. Sobretot és un gran antídot antifeixista quan l'entenem des d'aquesta manera, des d'aquesta mirada. I llavors seria una gestió des de la cultura entesa també com a top polític, com a creativitat i com a procés. Ho dic perquè aquesta idea la podem portar a la cultura, però la podem portar a molts àmbits de la nostra vida, no? I això, en el cas de l'Ateneu, no dic que no faci així el que és una mica d'història, però gairebé és inevitable, va sortir a banda a l'any 77, a partir d'una ocupació que van fer d'un espai que era una fàbrica d'asfalt, i en tot un procés molt llarg que no vam entrar en el que feien les administracions de crear els centres cívics, o sigui, vam voler tenir la nostra autodeterminació, la nostra autogestió i tal, tot i que tenim diners públics, però que l'entenem com a diners de tots i totes i tal, que són capaços de gestionar des de la vessant o des de la mirada de la comunitària, des de la mirada de lo comú. I ha sigut un procés que en la ciutat de Barcelona ha anat a més. A Nou Barris era una cosa gairebé normalitzada, tot i que la relació amb l'administració penjava de les excepcions, de lo que buscaven dintre de la normativització de les lleis que estaven en aquell moment, però penseu que a Nou Barris des de fa molts anys hi havia 14-15 equipaments que estaven dintre de lo que era la gestió ciutadana, però que en el reste de la ciutat i tal, molt vinculada a molts moviments, amb una presència molt forta de gent que havia estat molt present als moviments Ocupa. El que ha volgut fer és tirar un projecte que es pogués consolidar durant més temps i que tingués una àmplia mirada, vull dir que aquí tingués cabuda molta altra gent de les comunitats. Es podien fer des de cristianos de base, per dir-ho d'alguna manera, Ocupes, el moviment Esplai, l'associació de veïns i tal, per portar un projecte de mirada de transformació social des de la cultura. Això ha anat a més, s'han donat molts passos importants, destacaria i tal, que van decidir que insistíem, que necessitaven una altra mirada, que haurien de ser molt diferenciats d'aquesta gestió de lo que ens han acostumat i que és molt traumàtica, al meu parer, que és la construcció de la gestió público-privada com una eina verdadera i que no s'hagi estat en el que és el público-comunitari. I llavors, o sigui, reivindicant la nostra presència, s'han hagut d'agafar passos molt importants, com és que quan es va fer la Carta de Barcelona, que es va aprovar al Congrés dels Diputats, i és com una mena de carta magna i tal de la ciutat, que té un rang així de llei, si no m'equivoco, com dels graus més importants que hi ha. El que va passar és que van reconèixer la possibilitat de gestionar els equipaments i serveis per part de la comunitat. Això va quedar allà en un articulat
I llavors aquesta idea que nosaltres vam tenir des d'una coordinadora d'equipaments de gestió ciutadana, tant a nivell de Nou Barris, del districte de Nou Barris, com de Barcelona, és que van començar a reclamar el desenvolupament d'aquesta idea, d'aquest articulat, d'aquesta llei. Això ens ha portat gairebé, jo diria, quasi una dècada. Fins que va passar això, va haver-hi moments que, diguem-ne, el districte de Nou Barris, amb unes jornades que es van fer de l'Eix Nou Barris, que va ser 400-500 persones de tot el districte que van participar, unes jornades tremendes, visibilitzant com voldríem els nostres barris. Això va ser el 2004, una mica confrontat a lo que era el Fòrum de les Cultures, que es realitzava en aquella ciutat i que va ser un bluff. Allà el que es va visibilitzar és aquesta necessitat de que la comunitat volia assumir responsabilitats. Barcelona té un ajuntament central, però té 10 ajuntaments més petits que és per cada districte, que cada un és un mundo i cada un és com un poble diferenciat i tal, tot i que teòricament les normatives són les mateixes. El que va passar és que jo me'n recordo d'aquella reunió amb la màxima responsable de l'administració d'aquí de l'Ajuntament, que quan li van plantejar el que ens deia, la contestació va dir, vostès el que estan dient és que volen l'autogestió antinens públics. Jo no l'hagués definit mai millor. I tal, però l'any 2004 això no va tenir cabuda. El que va tenir cabuda l'any 2004, 6-7 anys després, va ser una cosa reconeguda per llei, o sigui que no estàvem malament encaminats. La tossuderia, la responsabilitat, la demostració de que ho sabem fer i que ho sabem fer bé, la responsabilitat de tenir diners públics i que ningú ha tocat ni un cèntim d'euro i tal, són els que no s'ha donat legitimitat. Tots els projectes que són que a vegades han estat referenciats, no tot per part de l'Ateneu, sinó per la resta d'equipaments, han permès i tal, que aquesta situació estigui ara més o menys regularitzada, dic més o menys perquè continuem negociant coses pendentes com és el tema de la visibilització dels projectes de gestió ciutadana, o sigui, tot el tema de comunicació, la necessitat de tenir més independència a vegades financera i fins i tot que els diners no siguin tan enclavats en un format d'ajuntament, sinó que es puguin liberalitzar determinats pressupostos per poder fer compres nosaltres directes, que són absolutament molt més barates que quan ho fan des de l'administració. Coses i tal que en aquesta relació administració-equipaments està encaminada. A l'altre següent pas, que és un pas ja polític, això va entrar dintre del que li diem, que estem diversos equipaments, ja no només de Barcelona, que seria la xarxa d'espais comunitaris, és que realment el que volem que s'acabi reconeixent és les entitats, l'associació, la comunitat que està darrere d'aquests projectes com un actor polític més igual que un ajuntament, igual que un partit polític. Això què vol dir? I tal que en aquest reconeixement l'Ajuntament, l'administració no entra, no fiscalitza, evidentment nosaltres no fem un xiringuito, però que són capaços des de la responsabilitat de la construcció col·lectiva de tirar els nostres projectes cap endavant. Estem demanant que l'aigua, les sobiranies, totes alimentàries, sobiranies energètiques i tal, la sobirania cultural es presenti com un dret i que no ens cal moltes vegades aquest tutelatge i tal per part de l'administració. I no és una liberalització dels serveis, sinó entrar en les lògiques o trencar unes lògiques que s'han fet ara
público privat, ¿no? Que es como lo normal, que gestiona una empresa privada y tal, eso, y entrem en lògiques de lo público comunitària, que és el que defensem, no? Al voltant de l'economia social i solidària. Bueno, Xavier, ya hemos las contestado, pero ¿podries concretar com veus tu la diferència entre el model de gestió de prestació de serveis mitjançant una entitat privada o una empresa privada i el model de gestió ciutadana? Jo crec que per mi la diferència és absolutament brutal, no? En el sentit de que quan estàs fent gestió ciutadana, o també a vegades sentireu lo de gestió comunitària, l'entitat, l'equipament i tal, que en el cas de l'Ateneu Popular de Nou Barris, que és on desenvolupo jo la meva tasca, no ha renunciat mai a ser actor polític. Tot i rebre diners de l'administració, hem volgut sempre mantenir aquest grau d'independència i això ens permet signar manifestos, això ens permet fer vida política, convocar manifestacions durant l'estafa financera que estàvem dintre de la campanya de Nou Barris Cabrejada diu prou, perquè vam patir moltíssim les retallades, els desnonaments i està molt presents en aquesta història. Evidentment, això, una empresa on les relacions mercantils amb l'Ajuntament i tal, no ho pot arribar a fer. I a més, moltes vegades hi ha un mercadeig i això lo hem notat perquè per moltes empreses treballar amb l'administració és una manera de tenir guanys. Llavors, des de la precarització dels treballadors que són en aquestes empreses, això s'ha vist amb els casals d'infants quan tenen un projecte educatiu que necessita tota una sèrie de recursos i quan des de l'administració fins i tot el que es valora més en un concurs és la quantitat de diners que val, se rebaixa, però tu quan estàs rebaixant quantitat de diners estàs rebaixant criteris educatius i llavors tot se fa una mena de caritat, d'acompanyament dels nens i tal, que no molesten gaire i que permet, que el que s'intenta quadrar és més els calés que les funcions educatives o transformadores d'aquests projectes. Xavier, el model de gestió ciutadana va molt unit a l'animació sociocultural com a eina. Com veus aquesta eina i el paper de les persones com a animadores dins del model? Jo crec que històricament és bàsic. Per mi el paper de l'animació sociocultural, com a mínim en una ciutat com Barcelona i a tot el país, a Catalunya i tal, ha sigut bàsic perquè va ser una de les maneres de recuperar la democràcia. Jo me'n recordo que vaig aprendre la llengua per l'espai d'animació sociocultural que es feien de manera i la cultura popular i tal, i els jocs i això, vaig aprendre la llengua ja, no la vaig aprendre en un espai formal d'escola, per posar un exemple. Però és que això en aquell moment encara es viu, tota la feina de treballar en l'educació, de treballar en valors. Jo crec que aquí és on s'ha de potenciar i tal aquesta història. I dic que per mi és potenciar perquè l'animació sociocultural també l'estan col·locant en aquest espai mercantilitzat. Quan veus animació sociocultural i turisme, per mi el que estan fent és intentar barrejar coses que no és. I des de l'acadèmia el que se tindria que fer és una aposta per aquest tipus de postulats més educatius, més de treball en valors, més d'això que han colat allà un tema de turisme que és l'esbarjo,
i tal, i que té una intenció, que després hi ha gent que s'ho està treballant d'una altra manera, però ha arribat fins aquí, no et dic jo, també en la cultura i tal. Llavors, són dos mons i tal, que no estan per mi separats, però que han d'aprofundir en la seva relació. Seria molt interessant, i hi ha gent que l'està provocant, que l'animació sociocultural, el tema de la gestió ciutadana comunitària i els moviments socials seguessin un dia i tal, ens miressin les cares, que ja ho estem fent, però que siguessin com ei, què traiem, què fem, què traiem, com ens postulem de futur tots plegats. I jo penso que aquesta és la mirada, però evidentment és la gran aportació. Jo crec que a mi des d'aquest món ha sigut el que em va provocar quan tenia 14 anys i em va estructurar el cap en què el col·lectiu, el comunitari val la pena, i continua fent-lo. Xavier, finalment, com a última pregunta, quina valoració faries jo sé que és difícil, dels anys de vida de l'Ateneu Nou Barris, l'Ateneu Popular? Són 42 anys, han celebrat els 40, han passat milers de coses, boníssimes, algunes que no han estat tan bones, situacions de crisi i tal, però de totes maneres, a vegades, per entendre el que fem, sobretot quan estàs ficant a dintre, què hagués passat si projectes com l'Ateneu Popular de Nou Barris, el Casal de Joves de Roquetes, el Casal de Joves de Prosper, el Casal de Barri de Prosperitat, ara que ha sortit fa 3 anys a l'Ateneu la Bòbila de Porta, tots són barris de Nou Barris, doncs serien bastant barri dormitori de Barcelona, bastant d'anar a dormir, d'anar a treballar fora, d'anar a dormir i de no conviure i de no tenir un orgull a vegades de barri com el que tenim, i una intel·ligència col·lectiva moltes vegades en fer les coses. Per tant, seria un barri on aniries a dormir, segurament seria confortable en la pitjor de les determinacions, perquè confortable ve de confort, però seria un barri absolutament, o un districte amb barris absolutament forts. I ho faig des de la mirada, no exclusivament de l'Ateneu, com deia, sinó de la mirada de moltes de les coses que hem pogut fer. I la crisi, l'estafa, per exemple, financera que hem viscut i que li deien crisi en aquell moment, hagués estat algo que, tot i que ha deixat empenta encara, no haguessi tingut resposta, més enllà de la resposta que individualment es pugui fer, de marxar, de buscar-te la vida, de separar-te de la teva família, de nanos al carrer i tal, o sigui, de totes les dificultats s'haguessin accentuat molt més del que ha passat. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Xavier, per la teva aportació, i jo crec per la llum i per la il·lusió que ens deixes a tots els seguidors de la revista, que saps que som seguidors de l'Ateneu Popular Nou Barris des de fa temps. Escolteu, continueu, deies que porteu 15 anys més, necessitem 15 i 15 i 15, perquè la tasca és infinita, però les il·lusions són palpables en el dia a dia.